Vols aprendre a fer aquest arc de Sant Martí a la foscor? O potser vols aprendre a fer sortir aquest monstre de la sorra? Recorda'n subscriure't si t'agrada. O potser vols aprendre a fer aquests volcans de colors tan divertits? Doncs som-hi amb el vídeo! Per aquest primer experiment necessitarem un CD, un cúter, un cel·lo i una font de llum. Ja pot ser una espelma, un mòbil o un llum de llegir. El primer que farem és treure aquesta capa superior del CD. Un consell o un truco. Si fem un tall amb el cúter en aquesta part del CD, després amb l'ajuda del cel·lo serà més fàcil treure-ho. Com? Doncs enganxem el cel·lo en aquesta part del CD i estirem fort. Repetim aquest procés diverses vegades fins que aconseguim treure tota la capa del CD i queda així. Un cop tinguem el CD ja ben net, sobretot és important no netejar-lo ni amb alcohol ni amb sabó, el que hem de fer és tapar al mig. Ja podem fer-ho amb una espelma o ho podem fer amb aquest cel·lo de paper i pintar-ho. Nosaltres també hem fet amb una espelma, amb una pistola de silicona, doncs hem tapat aquest forat. Han de quedar alguna cosa similar a això. Anem a muntar l'estructura. Nosaltres hem optat per agafar una petita caixa de cartró i posar-hi l'espelma a sobre, el que consisteix, el forat aquest que ja no és forat, tapi l'espelma i com podem observar surt aquests arcs de Sant Martí tan xulos. Això passa perquè la llum, el que fa el CD, és descompondre-la en tots els seus colors. Nosaltres hem optat per una espelma, però també, si canviem la font de llum, podem obtenir uns colors iguals, però amb una intensitat diferent. Aquí podem veure com es marca molt més el vermell, el verd i el blau, a diferència de l'espelma que es marcaven més tota la resta de colors. Fent aquest experiment, podem aconseguir imatges tan xules com aquesta. I inclús podem jugar en aplicar filtres en aquesta llum. Per exemple, nosaltres hi hem ficat aquí un paper lila i podem veure com alguns colors canvien una mica. Per aquest segon experiment necessitarem sucre, bicarbonat, sorra, escuradents, un bol, un plat, un tap, un forat, una cullera i un encenedor. El primer que farem serà posar 4 cullerades de sucre a dins el bol. Per una de bicarbonat. I barregem bé. Un cop barrejat, podem intentar muntar el nostre ou de la cobra. Amb aquest tap o aquest forat posem la barreja dintre i tirem una mica d'alcohol. Amb un escuradent ho barregem bé i ho prensem amb el dit perquè quedi ben compacte. Això és només un pas estètic, ja que a nosaltres no ens ha sortit gaire bé, com veureu, però l'experiment queda igual de bé, tant si es fa com si no. Anem a muntar l'experiment. A sobre el plat hi posem la sorra. Després ho ruixem tot amb una mica d'alcohol perquè tingui més facilitat per a cremar. I hi posem l'ou de la nostra cobra, que a nosaltres més que un ou ens ha quedat una truita. Però ja us he dit que és més estètic que res. Hi fiquem una mica més d'alcohol i ja ho podem cremar. Sobretot és important que ho feu a terra o en algun lloc que no es pugui cremar tot, per si de cas. I a partir d'aquí, un cop ja crema, us deixo que gaudiu de la màgia o la ciència.
Uau, impressionant, eh? A més, si us espereu una estona a que es refredi una mica, podeu agafar-ho i ho podeu tocar i trencar. Veureu com té un tacte d'allò més curiós, una barreja entre Porex Pan i moc. És molt divertit. Per aquest tercer experiment necessitarem un pot de vidre, vinagre, bicarbonat, sabó de rentaplats d'una marca que no volem fer publicitat i colorant alimentici. El primer pas serà emplenar fins la meitat de vinagre aquest pot de vidre. Després hi tirarem 2 gotes del color que vulguem fer al nostre volcà. Ho barregem perquè quedi tot ben homogeni i després hi ficarem una mica d'aquest sabó de rentaplats perquè faci més espuma i quedi més maco. Per acabar, hi ficarem el bicarbonat i veurem com fa aquesta reacció. 3, 2, 1... Mireu que xulo que queda. Va, que us poso la repetició. I també podeu fer el mateix amb 4 colors diferents, barrejant colorants. Aquí veieu lo xulo que queda aquest experiment. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat, espero que feu aquests experiments a casa. Recordeu que podeu deixar un like o em podeu comentar a sota, em podeu seguir a les xarxes socials i subscriure-us al canal de YouTube, que m'ajuda molt, i ens veiem a la propera. Moltes gràcies i adeu! Sábado por la mañana, caliente sol de verano y cielo sin nubes, ni una nube. Corriendo calle abajo, saludando a mi